Weiche. Thank you.
Venga, vamos a darle la vuelta. Venga, venga, todos por aquí. O agarra el brazo, sáquete de allá, ¿eh? Esa misa traída. Y pues lo ha hecho. Oye. Ara, ara, anem a quina s'ha de dir. Aquí estan aviam, aviam. A veure, a veure. Hi ha pirates, hi ha de tot aquí, eh? Jo crec que hem de fer un fort aplaudiment per aquests nens que van disfressats, sisplau! Papes! Eixa plaça! Mare de Déu! Mare de Déu! Ui, ui, ui! Amunt! Avall! Amunt! Avall! Amunt, avall! Anirem fent tots els moments que jo faci guitarra. Amb el ritme picant de mans de la música. Vinga, va!